Aquest era l'aspecte de Cardedeu, tal i com si hagués retrocedit als anys 60. Més de 20 vehicles antics s'han deixat veure pel municipi en una trobada que ha servit per apropar, per primer cop, als aficionats als cotxes clàssics al modernisme propi de Cardedeu. Tenim un soci que és aquí de Cardedeu i sempre estem buscant poblacions que siguin emblemàtiques dins del que és l'àmbit nostre, que bàsicament és Catalunya. Aquesta ruta mai l'havíem fet. Aquesta ruta bàsicament està per dos factors, una pel modernisme de la ciutat de Cardedeu i per un altre cantó la fàbrica de cerveses Sant Jordi, que és una fàbrica artesana també d'aquí de Cardedeu. Llavors, en aquesta ocasió hem escollit aquesta població per poder gaudir dels nostres cotxes clàssics i que també la gent del poble pugui gaudir dels cotxes clàssics nostres. Després de la ruta modernista pel municipi, la visita ha arribat al seu punt final fent un tast de la cervesa artesana a la cerveseria Sant Jordi.